Molt bona tarda a tothom. Són 2:15 del vespre i esteu escoltant Ràdio Metropol. L'exèrcit de bombetes de mitja Catalunya està a la White, aquí al pilotó destacat de Barcelona doni llum verda per començar l'atac. Divendres passat, aquesta divisió destacada feia la primera incursió pels carrers de Barcelona, banyant els carrers de radiant llum, que si més no fa dels passejos una experiència més alegre enmig de la fosca del capvespre. Mentrestant, dintre dels armaris, les figuretes del pessebre comencen a inquietar-se i és que entre tanta remor de fons comencen ja a sentir l'olor de molsa que arriba d'amagat a les ciutats. I és que, senyores i senyors, el Nadal ja és aquí, i per això cal que, en previsió de tot el que haurem de menjar el mes vinent, que el tenim aquí a tocar, cal que aprofitem els moments de descans per fer aquelles migdiades que tant de gust venen els caps de setmana de tardor, on les fulles, ja caigudes, permeten que a través de les finestres de casa nostra penetrin uns tímids rajos de sol de mitja tarda que a poc deixen pas al cel fos de capvespre, el mateix cel que quan ens llevem ens recordarà que sota la nostra manta, estirats al sofà de casa, hem estat molt més bé, resguardats del vent i la fresca del diumenge. Avui és dimecres 29 de novembre del 2006. Això és Ràdio Metropol i qui us parla, Albert Segura. Aquest cap de setmana passat, l'associació Via Verda va organitzar una caminada per la plana del Castell, a Cerdanyola del Vallès, per mostrar a tothom el que ells consideren que és una denúncia bàsica, l'existència d'uns abocadors incontrolats dels anys 70 i 80 a la zona, i que haurien de ser motiu suficient per evitar-hi el procés d'urbanització entre Cerdanyola i Sant Cugat. Per parlar-ne avui tenim amb nosaltres el president de la Via Verda, Àngel Gastón. Senyor Gastón, moltes gràcies per atendre'ns a les zones de Ràdio Metropol. Gràcies a vosaltres. Primer de tot, de què es tracta exactament la caminada que heu organitzat aquest dissabte passat? Hem fet una passejada per tota aquesta zona de la plana del Castell, dins la Via Verda Collserola-Sant Llorenç, ensenyant a la població que ha volgut atansar-se la zona, la bellesa per una banda, o la necessitat de connectivitat que té tot el Vallès amb Collserola, el que representa aquesta plana a nivell ecològic, biològic, paisatgístic, geogràfic, i per altra banda l'existència i denúncia d'uns abocadors que a la zona durant els anys 80-90 es van estar utilitzant abocadors amb residus de tot tipus químic altament contaminants i perillosos, ho diuen els informes que han sortit a la llum, i que és una zona que demanem a les administracions que posin fil a l'agulla, que esbrinin exactament el que hi ha allà dins, perquè si pretén construir a sobre moltíssims habitatges, hi ha un pla parcial de desenvolupament de 3.300 habitatges, 12.000 persones, que moltes d'elles es pretén que estiguin a sobre o a la vora d'aquests abocadors, i que considerem que abans de fer-ho cal estar-ne segur que no té cap risc per a la població. Això suposo que d'alguna manera implica algun problema de salubritat per tota la gent que viuria aquí damunt. En principi pot ser que sí, tots els informes apunten de que no s'hi pot fer determinades activitats. I en primer lloc ni habitatges, ni parc, ni zona verda per passeig dels ciutadans. Hem comprovat com encara desprenen gasos, hem comprovat les olors, tothom, els que han vingut per aquí, hem vist com surten el lloc on surten encara els lixiviats, els líquids dels residus, etc. És una zona que primer cal tractar-la, cal veure tècnicament quina solució se li dona abans de fer-hi res més a sobre. També denuncieu l'actual abocador de la fàbrica de ceràmica Soranyes, denuncieu que tot això es taparà amb tots els residus que generen bastants pobles del Vallès, incloent-hi també Cerdanyola. En aquest nou abocador de Soranyes s'hi pretén posar unes bales portades d'un ecoparc de Montcada, que no són unes bales totalment inerts, sinó que tenen una presència molt activa i important de matèria orgànica, al voltant del 10 al 15%. Això representa que si volen abocar 1 milió de tones, poden haver-hi entre 100.000 o 150.000 tones de matèria orgànica
que s'hi abocarà en aquesta zona i que també produirà els consegüents resultats. Pensem nosaltres com a associació Via Verda que Cerdanyola ha cobert la quota solidària que li toca d'abocadors i que no li tocaria cap més. Tot i així, la regidora Montserrat Puig apuntava que aquesta quota, per dir-ho d'alguna manera, que també s'està portant tots els materials que estan sobrant d'altres municipis, és a dir, les sobres, els residus, per cobrir aquesta taxa que no s'està implantant de moment a Cerdanyola perquè ho paguin els contribuents. Bé, el que la política a l'Ajuntament en el seu moment va ser no cobrar la taxa de residus, mentre que s'hi vol tirar residus aquí i que això genera un benefici i compensar. Però clar, quin és el preu real d'aquests residus? Ens els tiren aquí, s'aboquen aquí, tenim, nosaltres com a localitat entenem que generem residus també, però es porten de tota la comarca i això representa que s'hi tiren aquí moltíssimes tones de matèria orgànica que, per altra banda, generaran uns problemes posteriors que sí que els haurà de cobrir les administracions. I, per tant, és tapar un forat per obrir-ne un altre. Tornant al tema del creixement urbanístic, dilluns mateix l'Ajuntament firma amb l'Incasòl tot el que és el creixement de Cerdanyola per la zona del Gallecs, és a dir, em sembla que són més de 600 vivendes de protecció oficial, més de 700 vivendes en total, entre protecció oficial i que no. Com ho valoreu això vosaltres? Bé, aquí nosaltres no tenim una valoració concreta a Gallecs, no sabem massa quin és el procés. Nosaltres només seguim, en principi, el procés d'aquí, que són la construcció de 3.300 habitatges, que és una barbaritat, perquè és construir mitja ciutat nova amb una zona d'un interès de connectivitat amb Collserola molt important, una zona de transició entre el que seria la zona boscosa i la zona de Vallès pròpiament urbà. Tot el tema de la Ciutat de les Ciències, ara mateix ens trobem en un punt en què s'uneix una rotonda que ve de la Universitat Autònoma i que enllaçarà directament amb la carretera B1413, que és l'actual carretera que es desdoblarà per anar cap a Sant Cugat. Com valoreu aquest desdoblament i tota la Ciutat de les Ciències, si es vol dir d'alguna manera, que es crearà aquí a la Plana del Castell? Bé, nosaltres tenim un projecte, com a associació Via Verda i molta més gent, estem defensant un projecte que es diu Cerdanyola Ciutat de la Universitat. Per tant, ens interessa que la universitat i el parc científic estiguin connectats amb Cerdanyola, amb els ciutadans, no? Que Cerdanyola esdevingui un campus d'aquesta universitat. El que passa que tenim un projecte radicalment diferent, ocupant zones diferents, perquè seria una zona que no afecta la Via Verda i es pot fer, enllaçar la universitat amb Cerdanyola, mentre que el que estan fent ara és al vell mig de la Plana del Castell, instal·len el sincrotró, instal·len la ciutat aquesta de la ciència, que són empreses, no oblidem que són empreses, i això serveix com a excusa també per la construcció posterior d'habitatges, perquè el benefici que pot treure l'Incasòl i l'Ajuntament d'aquesta zona i altres propietaris i immobiliàries és prou important com per eixugar dèficits i per tant es vol urbanitzar. Teniu por que d'alguna manera aquest creixement urbanístic que fins ara estava frenat als Gallecs ara creix cap a la Plana del Castell i es posa a tocar gairebé del corredor biològic que uneix els parcs de Sant Llorenç del Munt i Collserola? Teniu por que algun dia acabi traspassant aquesta barrera ecològica? No és por, és una realitat. En aquests moments s'està cobrint el Vallès de formigó, s'estan matant les zones que encara quedaven, que representaven aquests turons vallesans, i queden petites taques i petites restes d'unes vies verdes que tenen una pressió urbanística semblant a la que pot tenir Collserola, encara molt més, perquè Collserola és una mica també més mítica, però tenen una pressió urbanística, uns interessos econòmics importantíssims, s'hi juguen moltíssims milions aquí les immobiliàries i els propis ajuntaments, i això fa que ho veiem al futur amb preocupació, perquè està avançant aquesta pressió a marxes forçades. I ja per acabar, una valoració sobre un dels eixos vertebradors de les comunicacions entre Barcelona i el Vallès, que està projectat des dels anys 70, que és el túnel d'Horta. El túnel d'Horta pot revifar en qualsevol moment. Quan aquí, en aquesta zona de la Plana del Castell, s'hi construeixin els 3.300 habitatges, hi hagin 12.000 persones, hi hagi uns moviments calculats d'uns 25.000 desplaçaments diaris, no tenen sortida ni cap a la B30 ni cap a la C58 perquè estan prou saturades, necessiten una altra via de comunicació. En aquest moment que es produeixen aquests col·lapses, evidentment que revifaran tota la seva força, malauradament, el túnel d'Horta, i que no oblidem que el túnel d'Horta no és un túnel simplement que travessi tota Collserola, sinó que hi ha una part de túnel i una part que va a l'aire lliure que talla tota connectivitat entre la pròpia serra. D'acord, doncs moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres.